Cada nou hotel significa menys habitatge i expulsió de veïns. I això serà un hotel, aquest barri, les Drassanes, serà un exemple si l'hotel s'arriba a construir. Lluitem perquè no es construeixi. I ara anirem a veure un altre lloc on aquesta trista realitat ja ha passat. Més de 100 persones habitaven a la finca on ara se situa el Soho House. Aleshores, va ser comprada per la promotora de l'actual hotel. Grup inversor va passar a l'assetjament i a la intimidació. Parlem de moving o assetjament immobiliari. Pràctica delictiva, difícil de provar i històricament molt estesa al districte. La destrucció del parc de lloguer i la catifa vermella que Barcelona ha posat als inversors està provocant una pèrdua brutal de població. Actualment, al barri gòtic i la dreta de l'Eixample, els casos més extrems, ja hi ha més llits per a turistes que per a habitants. És necessari i urgent regular el sector turístic. Reclamem al govern municipal i a tots els partits de l'oposició que treballin junts per aprovar un PEUAT molt més restrictiu. Aquest és un cas ja fet fa anys, fa no tants, fa ni tan sols 10 anys, però l'acció l'hem començada al solar de Drassanes, on es vol fer un hotel. Aquell és un cas també molt paradigmàtic, històric, on hi havia d'anar habitatge més social, que mitjançant plans i segurament irregularitats ha desaparegut. No se sap on ha marxat aquest habitatge social. I a dia d'avui la proposta que hi ha sobre la taula, el projecte que hi ha sobre la taula i que sembla difícil de parar, és que allò sigui un hotel amb dos edificis i res d'allotjament. El problema general que està passant amb tot plegat és que mitjançant la turistització i l'elitització de la ciutat i la seva mercantilització mitjançant la transformació en una marca, en un producte a vendre, a les veïnes i els veïns ja no podem viure a Barcelona per una qüestió de lloguers i de manca de serveis. I haurem de marxar. És una cosa que està passant cada vegada més ràpid i si no s'atura ja, Barcelona esdevindrà un parc temàtic com és el cas de València.